L'edat del bronze. La metal·lúrgia del bronze significa un canvi notable en els coneixements tecnològics, però la base econòmica de l'existència no va variar gaire. A l'edat del bronze, arriben a Catalunya coneixements de metal·lúrgia que permeten la producció i l'ús d'eines i ornaments metàl·lics fets amb mariatge de coure i estany. Al Moianès s'hi han trobat diversos objectes metàl·lics del bronze antic i mitjà, entre els quals cal destacar el fermall i el punyal del toll. L'economia d'aquest moment és una continuació de la neolítica, amb un ampli domini de l'agricultura i la ramaderia.